Hola jugadores i jugadors, benvinguts. Avui us portem un altre joc d'Essen. En aquesta ocasió, els Llops, The Wolves, de 2 a 5 jugadors per més de 14 anys i per partides que no superen l'hora i mitja. L'editorial és l'editorial Pandasaurus i aquí el tindrem en castellà per la mà de l'editorial portuguesa Mebo, segurament aquest any. Ens trobem davant d'un joc on els jugadors dirigiran una llopada d'una raça de llop determinada, més afí a un tipus de terreny que la resta de grups de llops dels altres jugadors. És un joc de control d'àrees, d'una ferotge interacció directa entre jugadors. Moltíssim anàlisis-paràlisis i molt poc temps de joc. Per mi, el joc brilla normalment a 4 jugadors. A 3 va molt bé i a 2 jugadors s'han d'aplicar unes normes especials, que no explicaré en aquest vídeo. A 5 jugadors deu ser una festa de mossegades i males intencions. Dit això, us explico com preparar la partida i com jugar. Els Llops és un joc tàctic de supervivència i competitivitat per construir la més gran, extensa i dominant llopada de tot el territori. Reclutaràs llops solitaris i caçaràs preses en equip, però estigues alerta i no creixis massa ràpid en terrenys poc afins, ja que els rivals poden apoderar-te dels teus reclutes. Mitjançant un mecanisme intel·ligent de selecció d'accions, els jugadors guiaran la seva llopada. Cada acció requereix de capgirar les fitxes del terreny que coincideixen amb el terreny on es vol dur a terme l'acció. Són unes fitxes de doble cara, això vol dir que les accions realitzades també marquen les accions a realitzar en la ronda següent. A mesura que feu accions per ampliar el control de la vostra llopada en el territori, també millorareu atributs, cosa que us permetrà fer accions més agressives a mesura que avança el joc. La llopada amb més punts al final de la partida guanya. S'obtenen punts mitjançant unes puntuacions durant la partida segons el seu control majoritari en unes àrees concretes i també guanyen punts al final de la partida segons els seus avançaments en el tauler de jugador. La competència és ferotge i cada moviment és crucial, ja que, encara que pugui semblar un joc estratègic, les partides són molt ràpides i normalment acaben molt abans de que els jugadors s'ho creuen. En primer lloc, col·loquem al centre de la taula el terreny inicial, que correspon al terreny on hi trobem el cingle d'aigua, als hexàgons centrals. Llavors hem de col·locar aleatòriament la resta de terrenys segons el nombre de jugadors. Aquesta partida la prepararem per 3 jugadors. En el reglament podem consultar les diferents configuracions segons el nombre de jugadors. Posem una fitxa de llop solitari a on indica de cada terreny. Després posem les preses. Per una partida a menys de 5 jugadors no juguem totes les preses. A 3 jugadors col·loquem aleatòriament 6 piles de 2 preses cada una d'elles. 2 piles han de ser de conills, una d'ants, una de cérvols, una de porc senglar i una altra d'os rentador. Llavors preparem les fitxes de puntuació, les de les llunes. Per 3 jugadors, 2 fitxes de cada, 2 fitxes de lluna creixent, 2 de mitja lluna i 2 fitxes de lluna plena. Col·loquem les fitxes aleatòriament als espais d'aigua de cada territori. Seguidament posem una fitxa d'estrella i admiració en els territoris de lluna creixent. Serveixen per recordar als jugadors que aquests seran els primers territoris a puntuar. S'han d'anar movent després de cada puntuació per ordre a les altres fitxes de lluna. Preparem una reserva general de punts de victòria, de fitxes de terreny i de fitxes d'acció extra. Al costat dels territoris i a la base de tots els jugadors despleguem el tauler de lluna per la cara que correspon segons el nombre de jugadors. Cada jugador escull un tipus de llop, agafa el tauler de jugador corresponent i totes les fitxes del color que correspongui també. Els caus grans, els caus petits, els llops alfa i els llops normals. També agafen totes les fitxes de terreny de la seva facció. Les fitxes estan marcades amb una lletra. Les col·loquem en el tauler de jugador. La primera a l'esquerra ha de ser la del territori de doble cara, que serà el territori afí, a la facció, i les altres poden anar en qualsevol ordre, però s'han de mostrar els 5 territoris diferents. No poden quedar 2 territoris iguals. Després col·loquem 4 caus petits en els espais de propagació, deixant al descobert el primer superior a l'esquerra i tapant la resta. Fem el mateix per la velocitat i el rang d'udol. Després tapem amb 4 caus grans els espais de cau gran. També els espais de llops on posem 2 llops alfes on s'indica i la resta llops normals. Els jugadors s'han de quedar amb 2 llops alfa i 2 llops normals inicials. A continuació escollim el jugador inicial i seguidament col·loca una parella de llop alfa amb llop normal en un espai buit del territori inicial. Els espais del cingle no estan disponibles ni tampoc s'hi pot accedir en tota la partida. Cada jugador fa el mateix per ordre de torn. Un cop tots els jugadors han posat una parella de llops, realitzen el mateix però en ordre invers. L'últim jugador posa una parella en sentit contrari d'ordre de torn fins que el jugador inicial serà l'últim en posar-la.
En aquesta segona volta, els jugadors han de posar la parella en un costat oposat del cingle d'on han posat la primera parella. I ja podem començar una partida als llops. Abans de seguir explicant com s'hi juga, voldria destacar que el reglament conté errors i ambigüitats que no s'acaben de resoldre. Per poder jugar i fer aquest tutorial he tingut que consultar diversos fòrums de la Boardgame Geek, on un dels mateixos autors, en Clarice Simpson, descriu les normes bàsiques del joc d'una forma clara i entenedora i reconeix els diversos errors que té el reglament. Esperem que aquests errors no hi siguin a la versió que vindrà, en castellà. Dit això, he procedit a fer el tutorial amb els aspectes que hi ha corregits en aquests fòrums per part de l'autor. Si igualment hi ha algun aspecte que no acabi d'explicar correctament, estaré encantat de llegir-vos els vostres comentaris i, com sempre, afegiré la descripció dels errors i canvis que surtin en la descripció d'aquest vídeo. El guanyador serà el que obtingui més punts al final de la partida. Els punts estan representats amb unes estrelles, de color verd. Els punts es poden obtenir durant la partida en les fases de puntuació lunar i al final de la partida, que es miraran els espais desbloquejats en els taulers de cada jugador. Els jugadors aniran realitzant torns fins que es desencadeni al final de la partida. En el torn, els jugadors podran realitzar dues accions. Poden ser iguals o diferents. Llavors, si disposen de fitxes d'acció extra, poden realitzar accions extra descartant una fitxa per cada acció. Poden descartar tantes com vulguin per torn. Durant el transcurs de les accions que realitzi el jugador, es provocaran situacions on s'hauran de retirar fitxes del tauler de territori. Sempre que una fitxa sigui retirada, sigui una fitxa de llop solitari, una fitxa de cau petit o un llop normal, aquestes fitxes aniran al tauler de lluna. S'aniran posant per ordre que siguin descartades ocupant un espai de dia. Quan una fitxa tapa un espai de lluna, al final del torn del jugador es provocarà una puntuació. Si es tracta de la puntuació de lluna plena, el joc acaba. Si no és així, el següent jugador realitza el seu torn. Aquest joc utilitza una mecànica de girar fitxes de terreny per realitzar les accions. Sempre que un jugador vulgui realitzar una acció, ha de girar un nombre determinat de fitxes del tipus de terreny que serà l'objectiu o destinació de l'acció. Els jugadors sempre disposen d'una fitxa del terreny que la seva tipologia de llop és afí. Existeixen unes fitxes rodones de bonificació que serveixen com a terreny complementari per fer accions. Els jugadors, si en guanyen, les reserven al costat i les poden consumir en qualsevol acció per afegir un terreny de pagament a l'acció. Un cop girades les fitxes, les següents accions han d'utilitzar les cares que queden vistes. La primera acció que explicarem i la més bàsica és la de moure llops. Els jugadors han de seguir els següents passos. Primer, han de tenir en compte el seu valor de propagació i de velocitat. Per cada acció de moviment, els jugadors poden moure tants llops com indica el seu valor de propagació. Tots els jugadors podran moure des d'inici 2 llops per acció. Cada llop que poden moure es pot moure un nombre d'hexàgons màxims segons el nivell de velocitat. Els jugadors comencen amb un nivell 3 de velocitat. Els llops poden moure's un nombre diferent d'hexàgons, però com a màxim el valor de la velocitat del tauler de jugador. Després, els jugadors han de girar una fitxa d'un terreny. Aquest terreny ha de ser el mateix hexàgon de destí dels llops que es vagin a moure. O sigui, tots els llops moguts durant una acció en moviment han d'acabar-lo en un hexàgon de territori que coincideixi amb la fitxa de territori girada pel jugador. Els hexàgons on hi ha fitxes de preses de llops solitaris, els hexàgons d'aigua i el cingle no poden ser hexàgons de destí. Els llops es poden moure per sobre hexàgons que hi hagi altres llops i altres fitxes, sense cap problema i sense resoldre cap efecte, però no es poden moure per hexàgons que hi hagi aigua. Els hexàgons que es consideren d'aigua, recordem, són els de puntuació lunar, i tampoc poden moure's a través dels hexàgons del cingle central. Els jugadors, com a acció, poden construir un cau petit en un territori. Per fer-ho, han de girar 2 fitxes que coincideixin amb el territori on es vol construir i tenir un llop alfa en el mateix territori o en un territori adjacent. Els jugadors agafen un dels caus petits del seu tauler de jugador. Poden agafar dels de propagació, velocitat o rang d'udol. Però en ordre, sempre el que estigui més a l'esquerra i superior. Si els jugadors desbloquegen una bonificació, aquests l'obtenen immediatament. Per construir un cau gran ha de ser construït sobre un cau petit, prèviament construït del color del jugador, i el cau petit ha de trobar-se en un hexàgon adjacent a un hexàgon d'aigua, i ha d'haver un llop alfa del jugador en l'hexàgon o en un hexàgon annex. Per fer-ho, el jugador ha de girar 2 fitxes del terreny on està construït el cau petit. Descartem el cau petit, que anirà al tauler de lluna, i llavors col·loquem un cau gran.
Els agafem del tauler de jugador, començant per el que està més a l'esquerra. Obtenim les bonificacions indicades. Els caus tenen 3 normes especials. La primera és que no pot haver més d'un cau gran per jugador en cada territori. El segon és que els caus grans han de ser construïts adjacents al costat d'un hexàgon d'aigua, que són els que hi ha a la fitxa de puntuació de lluna. El cingle central no es consideren hexàgons d'aigua. I la tercera és que només pot haver un cau per hexàgon. Els jugadors no poden construir un cau petit al mateix hexàgon on hi hagi un cau gran. Una altra acció que poden fer els jugadors és adquirir nous membres a la llopada mitjançant l'adquisició de llops solitaris. Aquests estan en els territoris en forma de fitxa. Per fer-ho, els jugadors han de mirar el seu valor de rang d'udol, que indica la quantitat d'hexàgons d'influència que els llops alfa dels jugadors tenen. Per tant, per adquirir un llop solitari, el jugador ha de tenir un llop alfa a rang d'udol del llop solitari. Llavors han de girar 2 fitxes del terreny on el llop solitari es troba. El jugador agafa un dels llops que té al tauler de jugador, començant pel primer a l'esquerra superior. El col·loca en l'espai on hi ha la fitxa de llop solitari i aquesta es col·loca en el tauler de lluna. El terreny on hi havia la fitxa del llop solitari passa a estar disponible. Finalment, l'última acció que poden fer els jugadors és dominar. Aquesta acció consisteix en robar caus petits o llops normals als altres jugadors. La mecànica és la mateixa que la d'udolar llops solitaris. Els jugadors necessiten d'un llop alfa i que tingui el rang d'udol suficient on es troba l'objectiu. Els jugadors han de girar 3 fitxes del territori d'on es troba el cau petit o el llop normal objectiu de la dominància. La fitxa objectiu es descarta en el tauler de lluna i el jugador agafa un nou cau petit o un nou llop del seu tauler de jugador. Durant el torn d'un jugador es pot donar el cas que el jugador pugui caçar una presa. Les preses estan en els territoris i corresponen en unes fitxes d'animal de color rosa. Quan un jugador té una presa envoltada d'almenys 3 hexàgons adjacents que continguin llops del seu color, el jugador automàticament pot recollir una fitxa de la presa envoltada i posar-la en el seu tauler de jugador en l'espai de preses. Començant pel primer espai a l'esquerra, el jugador obté la bonificació. Com podem veure, les preses donen punts al final de partida. Com més preses, millor. Els jugadors només poden tenir una presa de cada tipus. Un cop hem explicat totes les accions, segurament estareu tenint molts dubtes i us estareu imaginant molts casos que no queda clar com resoldre. Doncs sí, així és com et quedes quan acabes de llegir el reglament. Per sort, com hem dit abans, un dels autors dels jocs, en Clarice Simpson, ens ha aclarit tots els conceptes claus i la lògica a dur a terme durant la partida en un post a la Board Game Geek, que resol tots els possibles casos que es puguin donar. En primer lloc, com a norma essencial, només poden haver 2 peces en un sol hexàgon. Sota cap circumstància en poden haver-hi 3 o més. Un jugador sempre pot tenir 2 figures del seu color en un mateix hexàgon. Què passa quan entrem dintre d'un hexàgon que hi ha un rival? Llavors apliquem la norma de la jerarquia. Tenim una jerarquia d'elements que consisteix en l'ordre següent. En primer lloc tenim els caus grans. En segon lloc tenim els llops alfa. Després, en tercer lloc, els llops normals. I per últim, hi ha a la cua els caus petits. Això vol dir que, independentment de l'acció dut a terme, si moviment, si construcció, si dominància, si un jugador fa entrar, d'alguna manera, una fitxa en un hexàgon que hi ha una fitxa enemiga, per poder-hi entrar, la fitxa que entra ha de ser d'una jerarquia superior a la que es troba en aquell precís moment la fitxa enemiga en l'hexàgon. Per tant, si un llop alfa entra en una fitxa on hi ha un llop normal enemic, ho pot fer, ja que els alfes són superiors als normals. Llavors, el llop normal és expulsat a un territori adjacent que escull el jugador del llop alfa. Un llop alfa pot entrar on hi hagi un cau petit enemic, sí, ja que és superior. El que passa aquí és que els caus no es mouen. Llavors, el llop alfa comparteix espai amb el cau petit enemic. Més casos, un llop normal pot entrar on hi ha un llop normal enemic. Això no pot donar-se, ja que són de jerarquia igual, per tant, no superior. En canvi, pot entrar on hi hagi un cau petit enemic i compartir espai, com el que hem explicat del llop alfa.
Llavors, si un llop alfa o normal està compartint espai amb un cau petit enemic i aquest enemic aixeca un cau gran, el llop alfa o normal és expulsat de l'hexàgon, ja que el cau gran és jeràrquicament superior a qualsevol llop. Recordem que tots aquests conflictes només són aplicats en els hexàgons objectius o destí. Això vol dir que durant el moviment dels llops només és afectat l'hexàgon destí, en cap cas els hexàgons que els llops passen de llarg. Així hem d'aplicar-ho en tots els casos, independentment del que digui el reglament. Si un jugador no entén la jerarquia, millor que no jugui a aquest joc. Quan un jugador col·loca una fitxa en el tauler de lluna i aquest tapa un requadre amb una lluna, al final del torn del jugador es durà a terme una puntuació dels territoris corresponents. S'ha de calcular la presència que té cada una dels jugadors en el territori que es puntua. Cada llop i cau petit otorguen un punt de presència i els caus grans otorguen 3 punts. El jugador amb més presència s'emporta la fitxa puntuació i la màxima puntuació. El segon jugador s'emporta els punts indicats en fitxes de punts. La resta de jugadors, res. En cas d'empat, el jugador amb més llops alfa guanya. Quan un jugador col·loca una fitxa en la puntuació de la lluna plena, acaba el seu torn i es realitza la puntuació dels territoris corresponents. Els jugadors compten els seus punts obtinguts i els que tenen en el tauler de jugador. Es compten els punts per cada secció del tauler observant només el valor més alt. El jugador amb més punts guanya. Fins aquí els llops. Com hem dit, és un joc d'una interacció bestial, molt tàctic, ja que pots pensar una estratègia però pot ser totalment anul·lada quan et torna a tocar en el torn. Això provoca que el joc sigui altament propens a la P, l'anàlisi-paràlisi, conjuntament amb el fet que els jugadors poden realitzar 2 accions o més per torn. A l'entretorn es pot fer etern. Jo em vaig comprar el joc a l'Essen pel hype i per el seu aspecte artístic i visual. És una preciositat. Els components són d'altíssima qualitat i l'experiència visual durant la partida és molt positiva. Pot semblar d'entrada difícil de veure amb tants hexàgons de colors, però no és així. Es veu tot realment bé i l'aspecte superpositiu que destaco és que és un joc on no existeix l'aleatorialitat en cap aspecte ni en cap mecànica. Això seria tot. Si us ha agradat el vídeo us animo a subscriure-vos al canal i a donar like. Moltíssimes gràcies per tot i a reveure!